Quin paperón, señora Ferrer. Quin paperón li va a tocar fer vostè avui així defensant el que està defensant. Vostè va anar a dir-li a un alcalde del Partit Popular el que li ha dit avui així, que no pot traure places perquè el govern de l'Estat continua mantenint aquesta tasa de reposició. Vostè parla de causes i d'efectes. Doncs mire, li vaig a parlar jo també de causes i d'efectes. Causa, article 135, modificació de la Constitució. Per a què? Per a rescatar els bancs, no per a rescatar les persones. Primera reducció. Primera reducció d'ocupabilitat pública. Primera. Segon, causa, aprovació del Real Decret Llei del senyor Rajoy del 2012, que va fer que ahir sí que pràcticament l'ocupació caiguera a baixos històrics. Ja no s'ha tornat a repetir. Catastrofisme, no, són números. I a més nosaltres es basen sempre en fonts oficials. L'EPA, li pareix vostè una font que no és oficial, l'INE, li pareix una font que no és oficial, els bolletins oficials de la comunitat autònoma i el bolletí oficial de la província, on se detallen totes les places que se convoquen tots els anys, això no li pareix informació oficial? Vostè sí, vostè sempre tirant de recull de premsa i de dades que no són gens oficials. Pues bé, continuen així, de rumorologia, no van a dir ninguna veritat. I després, bueno, ja que és rigorós, perquè vostè està ficant així el tema dels impostos, quan es parla d'una liquidació del 2015 que mos traspassa el govern de l'Estat, no mescle xurros en merines, diga les coses com són, no mos ho mescle. I mire, és cert que el que és la tasa de reposició ve del 2008-2009, és cert, però on major s'ha notat aquesta taxa de reposició, on més s'han endurit el que són les condicions per a l'ocupabilitat pública, on més s'ha notat el que pràcticament ha desaparegut, el que és l'oferta pública d'ocupació, ha sigut en l'etapa del Partit Popular, quan vostès han anat una rere una altra, lleis de pressupostos de l'Estat, més decrets lleis que han anat aprovant, quan aquestes taxes han anat mermant el que és la possibilitat de traure ofertes d'ocupació pública per part dels ajuntaments i de les comunitats autònomes. I pràcticament els serveis públics s'han vist mermats. Ha sigut un instrument, en aquest cas, pervers de cara a el que és la prestació de serveis. Per no dir la recuperació de serveis, que això pràcticament en la seva normativa, en tot el que vostès han anat aprovant en els últims anys, pràcticament deixen nula la possibilitat d'anar remunicipalitzant serveis o rescatant serveis públics. I això, aquesta normativa l'han aprovat vostès, vulga o no vulga. I les dades no enganyen, les dades ho demostren dia rere dia. I nosaltres des d'ací el que estem fent des del govern del Botànic és ficar instruments, en aquest cas accions, per a poder minimitzar tot el que s'ha fet. El seu govern no va traure ni les ofertes d'ocupació pública que mínimament podia, o en aquest cas la taxa de reposició, deixava de fer. Vostès no ni les convocaven. Què ha passat? Que aquest nou govern, en el 2015, en el segon semestre, va haver d'aprovar de manera immediata el que no s'havia fet en el primer semestre i recuperar aquesta ocupabilitat i les places que podien traure i se convocaren. I en el 2016 hem fet el mateix. I això volen continuar fent-ho. Però així fa falta que hi hagi una rectificació. I la primera rectificació que té que haver és l'eliminació de la tasa de reposició. Perquè està molt bé el de la llei d'estabilitat, la racionalització, tot el que vulguin, però és incomprensible, i això no ho puc explicar, i mira que en aquesta bancada ni en alcaldes ni en regidors que això ho han patit i estaran patint en un futur. Vostè com li va explicar a uno, a un regidor, a un alcalde? O si pot en ajuntaments xicotets, mira, en un ajuntament xicotet, li vaig explicar un exemple molt clar. 4 places de funcionaris, 2 d'ells per edat de jubilació, se'n van a casa. I sols pot entrar uno en un ajuntament de 4 funcionaris. Vostè li ha mermat el 25% de la capacitat operativa d'aquest ajuntament. És que això no, vostès no ho entenen. I el mateix passa en ajuntaments grans. I el que no pot ser és vindre així a dir que, bueno, com això ho va ficar un altre govern, pues resulta que el que ha de fer és continuar-ho. No, el que ha de fer és rectificar-ho. I que totes aquestes places que estan vacants, que estan consignades pressupostàriament, puguin iniciar a l'oferta pública d'ocupació. I després ja mirarem, a nivell de racionalització, a nivell de mirar de contenció de la despesa pública, quins llocs se poden cobrir i quins no. Però la tasa se té que eliminar. I després, a nivell autonòmic, el que hem de fer és ficar els instruments i els mecanismes necessaris perquè tots aquells vacants que a hores d'ara estan vacants se puguin cobrir. Per què? Perquè si no, no podem donar resposta ni a la dependència, no podem donar resposta a educació, no podem donar resposta a la sanitat, perquè el que necessitem és cobrir aquests llocs perquè els serveis continuïn sent eficients i de qualitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor García.